Bon dia, avui us presentem aquesta casa als Quatre Vents de Sant Pol de Mar a l'urbanització dels Garrofers. La parcel·la és de 526 metres amb accés pla de carrer. En aquest cantó d'aquí anem cap al garatge i cap a l'altre cantó ja tenim un accés directe a la piscina i al jardí de la part de baix. Anem a visitar-la. Quan entrem ens impressiona trobar tot aquest espai diàfan amb una fantàstica sala d'estar que té llar de foc i unes precioses vistes que sembla un mirador al mar. Aquesta terrassa té un espai prou ampli per fer també àpats amb la família, els amics, i des d'aquesta planta, en aquest cantó d'aquí, ens trobem amb el que és la cuina office, que té un safareig independent i amb accés directe cap a la piscina i jardí de baix també. Des d'aquí tenim el bany de cortesia i tot seguit aquí tenim com una zona de nit que no es troba normalment, amb 3 habitacions dobles. Aquesta n'és una, amb accés a la terrassa. Tenim l'altra habitació doble, un bany complet amb plat de dutxa i armaris encastats, i el que no podia faltar és la suite. Seguim amb els armaris encastats. Tota aquesta planta dona també vistes a mar i el seu bany amb plat de dutxa. Seguiu-me. Des d'aquesta planta diàfan anem a la part de dalt. Aquesta part de dalt té un solàrium també impressionant amb molta privacitat. I aquí ens trobem una fantàstica habitació que té armaris encastats en els dos cantons, a més d'un quarto traster que queda aquí amagat. Anem a veure la part de baix, que és la que ens queda. Ja ens trobem a la part de baix de la casa. Aquí tenim accés directe a la terrassa que ara visitarem. Tenim un segon menjador en cuina, ideal per a reunions familiars. I en aquesta planta està molt bé perquè tenim un altre bany amb plat de dutxa complet i una àmplia habitació que té també finestra en aquesta terrassa. I ara, com no, anem a la terrassa. Aquesta terrassa realment és tota una porxada que et permet gaudir d'ella durant tot l'any. Tenim aquesta zona d'aquí com un espai també, a més, per a zona de jocs, la barbacoa que complementa el que és aquesta porxada i, com no, la piscina, que ara en aquesta època és la peça estrella. Està rodejada amb tarima de fusta. Aquí tenim el que és el quarto de màquines de la piscina. I, com no, acabem la visita en aquest espai de la piscina, i si us ha agradat la casa espero que contacteu amb nosaltres per demanar més informació. Gràcies.